En flames que bo. A l'esquerra hi ha una esquerda. El partit se'n va a la merda. Se rompe, es trenca. Se rompe, es trenca. Nois! Podem estar per l'esqueig, sisplau? Que sembla mentida que sigui un partit d'ordre. Perdó, perdó, ens ho estàvem passant bomba. Primer dia, eh? Sí. Va. Just a mi, sí. Va. I... acció! Bé, companys, comença el nou curs polític i, per tant, ha arribat el moment de definir les estratègies de Junts per aquesta legislatura. Primer, hem de deixar clar que som l'única oposició al govern, Illa. Bona, bona. Què més? Segon, unificarem l'estratègia a Madrid i al Parlament. Sí, senyor! I tercer... Carles, però què fas aquí? Puc aparèixer i desaparèixer quan vulgui. Per on anàvem? Bravo! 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 Doncs mira, Carles, justament estàvem definint l'estratègia del partit. El que farem... Sí, sí, m'encanta, està molt bé, això. Però abans el que farem serà la meva nova jugada mestra. La papereta humana. Aquest nou espectacle es basa en tres conceptes bàsics. Una urna, símbol de la democràcia. Una camisa de força, que simbolitza una papereta de l'1 d'octubre. I 50.000 litres d'aigua, perquè, si us recordeu, l'1 d'octubre va ploure. Això sí que va ploure molt! Quin geni! Ho té tot pensat! Està molt bé. Home, com a gest, és superpotent, eh? Molt potent. Però... no té contingut polític, no? Ah, no? No té? Sí, sí que en té. No té contingut polític? No, sí, no... Esclar que té contingut polític, perquè a l'últim moment... Ui, què tens aquí? No tinc res, no tinc res. Apareixerà l'Estelada! Ostres, sí! Bravo! Boníssim! Carles! Carles! Senyor Puigdemont! No! Queda de ti. Doncs, com us deia, aquí a Brussel·les s'ha quedat un dia ben tonto. Perdó, ens havien dit que... que era aquí. Doncs ja veus que no, Passarell! Bueno, què? Anem per feina? Molt bé! Sóc un vot de l'1 d'octubre. Es pot ser més indepe? Jo crec que no. Vinga, va! Tapeu l'urna i engegueu l'aigua. Sí. Ai, verge. No passava tanta por des que en Junqueras es va demanar la llitera de dalt. Què, nois? S'omple o no s'omple? Però què hi fas, aquí? Però si tu ets aquí, qui hi ha dins la caixa? Aparta't. Tatxan! Cabrons! Traieu-me d'aquí! Oh! La fins ara presidenta del partit! Com que fins ara? Sensacional! Ara sí, ja la pots treure, Carles. Carles? Cabrons! Traieu-me d'aquí! Cabrons!